Bé, bona tarda. Si us sembla, comencem. Benvinguts tots a la tercera xerrada del cicle de memòria històrica local. En primer lloc, agrair-vos a tots ser aquí. Gràcies també, com sempre, al CRA, que ens cedeix aquest espai. I també gràcies, com sempre, a Identitat, que és la regidoria que ens ha donat suport per la realització d'aquest cicle. Abans de començar i presentar-vos als convidats d'avui, m'agradaria comentar-vos que, com que alguns dels assistents ens han dit que tenien dificultats per assabentar-se a vegades de les xerrades, us passarem un full on teniu l'oportunitat d'anotar el vostre nom i mail, per si voleu ser informats directament de les activitats que fem. Un cop dit això, dir-vos que avui ens centrarem en els anys 50 i 60. La nostra conferència d'avui es titula Feixisme i desarrollismo, així en castellà, i per fer-ho tenim dos convidats d'honor també. En primer lloc tenim el Ramon Batalla, que és un dels nostres historiadors també de capçalera de l'associació, que ens ha ajudat en diverses ocasions amb el seu bon criteri professional. Ell és historiador, professor d'història a l'Escola d'Adults d'aquí Rubí i, entre d'altres publicacions, ha escrit el Teatre al Rubí dels anys 20 i un altre llibre centrat en el Casino Republicà. Ell ens contextualitzarà aquest període. També tenim en Matías Barbudo, que l'hem convidat com a emigrat i activista veïnal perquè ens expliqui una mica la seva visió d'aquells anys a Rubí aquí, a nivell local. Per tant, sense més, ho farem com sempre. Començarà el Ramon, seguirem amb el Matías i deixarem després un breu espai perquè pugueu fer preguntes i comentaris. Sí? Doncs endavant, Ramon. Si no se sentia gaire bé. Bona tarda a tothom. El tema que avui tenim al davant són els anys centrals del franquisme. És a dir, són els anys centrals del franquisme, els anys que anirien des de l'any 50 fins a l'any 70. Són uns anys en què per la dictadura són relativament, diguem-ne, bons, en el sentit que no són els primers anys. Això de crear entitats lliurement tampoc no existia. Havies d'estar, diguem-ne, associat amb alguna cosa o altra. O era del moviment, diguem-ho així, o d'alguna entitat ja existent que responsabilitzés del que estaves fent. Per exemple, també el Centre Excursionista de Rubí va sorgir l'any 49 dintre mateix del que era aquesta cooperativa, la Rubinense. Bé, exactament, la Rubinense. Bé, evidentment, totes aquestes liberalitats eren sempre amb la condició que no hi hagués res de política, res d'obrerisme, res de catalanisme massa explícit, tot sempre, diguem-ne, allò, un regionalisme així ben entendido i una libertat dintre d'un ordre, diguem-ho així, sempre amb aquest garrot pendent a veure si cau o no cau, diguem-ho així. Un cas molt interessant és, per exemple, aquest. L'any 50 es va formar una coral femenina d'un cor que es deia Orpheus Femina. El fet que el nom fos en llatí també ja pot voler dir alguna cosa. D'una part, potser una certa associació amb el sector parròquia, o d'altra banda, també potser per no posar-ho en espanyol. A vegades es feia això, feia alguna cosa en llatí per no posar-ho en espanyol. Bé, què és l'interessant d'aquest cas? És que aquestes mateixes noies que cantaven aquí, fins a l'any anterior, havien format part de la coral de la secció femenina de la Falange. És a dir, fixeu-vos bé, la coral de la secció femenina de la Falange, a l'any 50, es treuen aquest nom del davant i es converteixen en coral Orpheus Femina. Alguna cosa estava passant. És a dir, als anys 40, això d'estar dintre la Falange, en molts sectors potser podia quedar bé, podia ser interessant. A l'any 50 potser ja no era imprescindible i tu podies anar una mica ja més pel teu compte fent les teves coses sense necessitat de tenir un lligam més o menys clar amb la Falange. I a més potser quedava bé fins i tot haver-te separat del concepte aquest, diguem-ne, de la Falange. Evidentment, aquests anys 50 són uns anys en què l'Església, podríem dir, eixampla moltíssim la seva influència i aleshores, ja ho sabeu, no existia el divorci, la religió era una cosa obligatòria a les escoles, tot això ja ho sabem, i també a nivell de carrer, a nivell d'activitats de carrer, l'Església dominava el carrer a través de processons,
a través, por ejemplo, en aquest cas, l'any 50, de la arribada d'una imatge de la Verge de Fàtima, que es van fer tota una sèrie d'actes molt importants a Rubí, amb tots els carrers i cases, amb banderes i flors, etc, etc. O, per exemple, aquesta altra escena del carrer Fondo, doncs amb una processó de Setmana Santa, doncs també ocupada doncs per aquesta celebració de tipus religiós, no? Des del punt de vista econòmic, en aquests anys 50 el franquisme va començar a trencar amb el sistema autàrquic, aquell sistema de, diguem-ne, d'intentar un cert abastiment econòmic, primer perquè no funcionava, perquè al final dels anys 40 l'economia espanyola era un desastre i la misèria ho dominava tot, i després també perquè a fora estaven passant coses. En aquells anys 50 Europa doncs està en un procés de creixement econòmic important, i aleshores Espanya de mica en mica se n'adonarà que la via per sortir d'aquella misèria serà enllaçar amb aquest progrés econòmic que s'està produint a la resta d'Europa i aquí no. Aleshores, hi ha algunes coses que també ajuden una mica a aquesta evolució positiva de l'economia espanyola, com és, per exemple, en els pactes militars d'Estats Units amb Espanya de l'any 53, també, a part del tema militar, hi ha un aspecte d'ajut econòmic. Per tant, també es produeix una injecció econòmica dels Estats Units cap a Espanya en aquells anys 50. No? També una altra cosa important va ser que es va començar a treure tota una sèrie d'intervencionismes i de controls de l'economia per part de l'Estat que havien sigut molt grans en els anys 40 i primers 50. Això de mica en mica es va traient, i a mesura que es va liberalitzant l'activitat econòmica, doncs també aquesta economia, diguem-ne, comença a créixer i comença doncs sobretot a anar millorant el sector industrial i de serveis, no? Aleshores, pel que fa a Rubí, això es va traduir en un cert revifament en els anys 50 de la indústria, però encara la indústria sobretot tèxtil encara. És a dir, una mica la mateixa indústria que havia existit ja des d'abans de la guerra, s'obren alguns edificis nous, s'amplien algunes indústries, és a dir, el sector tèxtil continua sent el predominant. Des del punt... em deixava això de l'agricultura. De totes maneres, l'agricultura, Rubí, encara té un pes important. És a dir, segurament ja no és el sector econòmic principal en els anys 50, però encara hi havia uns 500 pagesos, per tant, molta gent que s'hi dedicava, moltes famílies, molts carros pel carrer, és a dir, encara l'ambient d'agricultura, diguem-ne, era molt important. Us he portat aquí una foto del celler, una altra foto d'uns pagesos treballant, és a dir, Rubí encara el sector agrari hi tenia un pes, diguem-ne, molt important, no? Pel que fa a la població, en aquests anys 50 hi ha un cert creixement, comparat amb el que vindrà després, això no és res, és a dir, ja ho veieu aquí, 300 persones per any, més o menys, d'unes 3.000 persones en 10 anys, vam créixer doncs menys que el Vallès i una mica més que la mitjana, diguem-ne, de tot Catalunya. Per tant, hi ha un cert creixement, però diguem-ne moderat. En els anys 60 això es va multiplicar, diguem-ne, per molt, no? De totes maneres, l'economia rubinenca, i suposo la de molts altres pobles, doncs continuava bastant en la precarietat, malgrat aquestes petites millores, no? És interessant aquesta estadística del nombre d'automòbils, per exemple. Fixeu-vos que l'any 29, abans de que arribés la crisi econòmica, hi havia a Rubí, aquests automòbils són automòbils que en deien en aquell temps de lujo, és a dir, automòbils de turismo o de lujo, les estadístiques parlen així, no? Per tant, aquí queden fora els taxis i aquest tipus de cotxes pensat per fer de taxi. Això eren cotxes, diguem-ne, privats, no? L'any 29 n'hi havia 30, que és la dada màxima d'abans de la guerra. L'any 41 només n'hi havia 8 d'aquests cotxes circulant pels carrers de Rubí. Amb això sol ja veiem bastant de com estava la situació, no? Evidentment, en aquell moment només tenien cotxes la gent d'un cert nivell benestant, diguem-ne, important, no? Aleshores, fins i tot aquests sectors doncs només es podien permetre tenir 8 cotxes a l'any 41. Després, en aquests anys, ja ho veieu, el 49-17, el 58-36, va anar millorant o va anar augmentant el nombre de cotxes de mica en mica, però fixeu-vos, fins a l'any 58 no es va recuperar el mateix nombre d'automòbils que hi havia l'any 29.
És a dir, gairebé 30 anys després es recuperava, podríem dir, agafant aquest indicador, el nivell econòmic que havia hagut anteriorment a la guerra. Per tant, fins i tot als anys 50, doncs, diguem-ne, la cosa estava no massa bé. Us llegiré alguns fragments d'un informe de l'alcalde Fortino de l'any 59, en què ell li pregunten com està el poble i fa un informe, i suposo que el devia enviar, no sé si a Barcelona o a Madrid, i aleshores, per exemple, explica l'any 59. Diu, el clavegram és insuficiente i en mal estado. És el verdadero problema de l'Ajuntamiento. Per tant, les clavegueres malament. Li pregunten sobre centres sanitaris. Diu, ninguno. Cuatro médicos atienden en sus consultorios particulares únicamente. O sigui, no hi havia cap centre sanitari a Rubí l'any 59. Sobre pavimentació de carrers. Estos últimos años se han pavimentado 6 calles. Precisaría pavimentar muchas más. Sobre la distribució d'aigua. Red anticuada i de poca pressió. Sobre urbanisme. Se abren nuevas calles siguiendo el plano de ensanche de 1935. És a dir, el pla urbanístic que tenia Rubí a finals dels anys 50 era de l'any 35. I, de fet, no en tindria cap més fins a l'any 71. És a dir, l'any 71, quan ja s'havia produït un creixement urbanístic i demogràfic molt gran, fins a l'any 71, doncs fins en aquell moment no es fa un pla. És a dir, quan Rubí està ple de gent, s'ha multiplicat la població per 3, aleshores fem un pla que ordeni el poble, a l'any 71. Bé, sobre l'enllumenat públic, diu, aceptable en el centro urbano, es muy deficiente en los puntos extremos. Projectes que tenia l'Ajuntament, por ser d'absoluta necessitat, l'Ajuntament diu, promourà l'aprovació d'un grup escolar. En aquell moment, l'únic edifici escolar públic construït expressament amb aquest objectiu era l'Escola de les Basses, que ho havia construït l'Ajuntament Republicà en associació amb el sindicat de paletes l'any 31-32. L'únic edifici construït expressament per ser escola pública. Totes les altres escoles públiques eren locals llogats per fer-ho servir amb aquest objectiu. A l'any 59 diuen que volen promoure aquesta escola. En realitat, fins a l'any 65, i gràcies a la Rierada, no s'obrirà la primera escola pública a Rubí, l'escola del Pau Casals. Bé, aleshores, a partir de l'any 59, precisament, doncs, i durant els anys 60, el règim entra en una nova fase que els historiadors parlen del, no només els historiadors, sinó els mateixos franquistes de l'època, no? del desarrollismo, dels planes de desarrollo i de més. No? Aleshores, el franquisme a finals dels anys 50, diguem-ne, seguint aquella tècnica camaleònica que hem dit abans, no? El que vol és una mica reinventar-se. I de quina manera s'ha de reinventar? Doncs en comptes de continuar parlant del movimiento, de la cruzada, i de la victòria i de la guerra civil, doncs ara intentaran justificar-se a partir del progrés econòmic, a partir del creixement industrial, etc. Aquest serà el nou plantejament, diguem-ne, del règim. No? Aleshores, una mica s'hi veuen abocats, en el dictador no volia saber res d'aquest pla econòmic, el van haver de forçar, diguem-ne, els seus ministres a entrar, diguem-ne, per aquest camí. Ell ja estava bé amb l'autarquia, amb aquell tancament, etc. És un home que d'economia no en tenia ni idea. Aleshores, els seus consellers, diguem-ne, acaben aconseguint que ell ho accepti i es fa tota una transformació de tipus econòmic. No? Aquesta transformació econòmica consisteix en liberalitzar, doncs, aquesta economia, obrir-la a l'exterior, facilitar les inversions estrangeres, treure totes aquelles traves que l'Estat anava posant que per donar qualsevol pas a obrir una empresa, una botiga, tot eren permisos per fer importacions, exportacions, tot havia d'anar amb 50.000 segells i permisos, etc. Tot això es fa una mica de neteja i aleshores s'arracona aquella autarquia i es fa, això que us deia, un nou relat, diguem-ho així, de tipus modernitzador i parlant del progrés social. No? Aleshores, tenim un nou Franco que ja no va tan vestit de militar, sinó que va més vestit de civil. Tenim un ministre Fraga, a partir de l'any 62, en què s'encarrega una mica de tota aquesta campanya de propaganda, de publicitat. No?
A l'any 64 Fraga organitza aquesta famosa campanya que teniu aquí de los 25 anys de paz. Per tant, fixeu-vos en aquest rètol que fa propaganda dels permisos de conduir, no? És a dir, amb Franco, mireu quants permisos de conduir més ara que no pas abans, no? És a dir, aquesta idea del creixement, el creixement de l'economia, el creixement dels cotxes, tot aquest tipus de coses, no? Aleshores, per tant, el que va fer Espanya econòmicament és això, una mica entroncar-se amb l'Europa que estava creixent a gran velocitat. Però de totes maneres, el següent pas que ells van intentar va ser fins i tot entrar dintre la Comunitat Econòmica Europea. L'any 62 Espanya va demanar l'ingrés a dins d'aquesta Comunitat Econòmica Europea, però, com sabeu, els hi va ser denegat i es van haver d'esperar molts anys fins que Franco fos mort i que la democràcia hagués arribat a Espanya. Per tant, en aquest sentit també es van trobar una porta tancada. En els anys 60, Espanya va créixer a un ritme doncs, similar, potser no tant, però proper al que actualment creix la Xina. Sabeu que la Xina creix a un ritme econòmic anual del 9, del 10%, Espanya va créixer al 7%. En aquells anys no hi havia gairebé cap país al món que creixés a la velocitat que creixia Espanya a nivell econòmic. Aquest 7%. Clar, això també es va fer a base d'uns traumes importants a nivell demogràfic. Penseu, per exemple, que Espanya va enviar 1,5 milió d'emigrants a Europa en aquells anys. És a dir, 1,5 milió de persones que van anar cap a França, cap a Alemanya, cap a Suïssa a treballar, i gràcies també a les remeses d'aquests emigrants, doncs l'economia va anar pujant, igual que gràcies al turisme i gràcies a tota una sèrie de canvis que es van anar produint, no? Igualment, a nivell intern hi va haver un gran trasbals demogràfic, perquè aquest creixement econòmic es produïa sobretot a una sèrie de regions, no passa a tot Espanya. Aleshores, allà on es produïa aquest gran creixement econòmic, com podia ser Catalunya, com podia ser Madrid, el País Basc, València, s'hi van produir doncs, una gran arribada d'immigrants. Doncs, 3,7 milions de persones es van moure en aquells anys 60 i primers 70 des d'Andalusia, Extremadura, Galícia, tota una sèrie de regions d'Espanya, cap a aquests llocs on es desenvolupava l'economia, diguem-ne, més ràpidament. Per tant, l'economia, doncs, déu-n'hi-do, va haver un canvi molt gran. Espanya va passar de ser un país bàsicament agrari a convertir-se en un país de serveis, d'indústria, etc. I pel que fa a la política, Espanya també va donar un canvi a nivell polític? Doncs no, perquè evidentment no era el seu objectiu. L'objectiu era continuar amb aquella dictadura i donar-li aquesta dictadura, aquesta nova cosmètica, diguem-ho així, de modernitat. Aleshores, els canvis polítics que van fer, quins van ser? Doncs, per exemple, l'any 69, preveient ja la propera vellesa i malaltia i mort de Franco, el que van fer van ser una llei que preveia que el proper cap d'estat seria doncs, el rei Juan Carlos. Per tant, l'any 69 van creure que lligaven la continuïtat del franquisme amb el Juan Carlos. L'única cosa que podríem dir d'un cert canvi polític seria la famosa llei de premsa del Fraga. Va fer una llei de premsa que va flexibilitzar una mica la censura. Per exemple, va permetre que sortissin algunes revistes en aquell temps crítiques amb el franquisme, com podien ser Triunfo, com podien ser Cuadernos para el Diálogo, per exemple. És a dir, una certa tolerància amb unes certes crítiques del que passava a Espanya. A Catalunya, per exemple, es va permetre l'aparició d'algunes revistes en català, com Serra d'Or, que es feia al monestir de... encara es fa, encara existeix, al monestir de Montserrat, també força crítica amb el règim, o revistes infantils, com podia ser El Cavall Fort, etc. Respecte a la censura, sabeu que el que es va fer a la censura només dels diaris, perquè la de pel·lícules, la de llibres, etc. va continuar igual, però la dels diaris es va treure el que en deien la censura prèvia. És a dir, que no caldia, abans de publicar una cosa al diari, anar al censor. Però sí que després, un cop ho havies publicat, et podia venir el càstig, la multa, la suspensió de la publicació, si no els havia agradat el que havies publicat. Per tant, d'alguna manera era el mateix. D'alguna manera es substituïa la censura per l'autocensura dels propis periodistes o directors de diaris
que miraven de no molestar gaire doncs, en les autoritats. Després també doncs, va haver una certa liberalització moral, diguem-ho així. Per exemple, la censura tenia un punt que deia que no es podien publicar imatges de trajos de bany femenins con senyores dentro. Això ho deia la censura abans d'aquesta llei. Aleshores, aquesta llei també va treure aquest apartat i per tant una mica a nivell de revistes, de cinema, etc, es va poder oferir una mica més allò de pit i cuix, etc, i això va ser tota l'apertura una miqueta d'aquest temps. No? Aleshores, la intenció que ells tenien de... La intenció que tenien de justificar el franquisme, de tenir un consens social a partir d'aquest progrés econòmic, va tenir èxit o no va tenir èxit? Doncs jo diria que no va tenir èxit, perquè precisament el que va passar és que aquell progrés econòmic va portar a un canvi social, va portar a una millora de la cultura de la gent i va fer que la nova generació que anava sorgint en aquells anys 60 i primers 70, doncs era una nova generació, la joventut sobretot, que no creia, diguem-ne, en els missatges del règim i demanava molta més llibertat i molta més justícia. Per tant, el que es van trobar doncs va ser una mica això, que van sense voler-ho, el canvi econòmic va portar a un increment dels moviments opositors. Encara en els anys 60 relativament pocs, en els anys 60 parlaríem més aviat d'uns moviments de tipus prepolític a nivell cultural, a nivell d'activitats sobretot de tipus això, cultural i social, però en els anys 70, ja quan s'acostava ja la mort del dictador, sí que aquests moviments anaven agafant cada vegada més una tonalitat més de tipus polític i es anava eixamplant una mica més aquesta oposició. Tot i que hem de tenir en compte que això de l'oposició al franquisme sempre, des del principi fins al final, va ser una cosa de minories. És a dir, la major part de la gent no estava per arriscar doncs, el que arriscaves en aquell temps. La majoria doncs, podria discrepar, però una cosa era discrepar i una altra cosa era fer una oposició activa, militant, amb sindicats, amb partits. Això ja era molt més complicat. Només hi havia una minoria diguem-ne, disposada, valenta, disposada a fer això. No? Aleshores, un dels altres aspectes, com anem de temps? 10 minutets? Bueno, bé, doncs encara em queda una mica de temps. Un altre dels aspectes d'aquest camuflatge, per exemple, va ser la qüestió del famós TOP, que l'altre dia va sortir aquest concepte, no? El Tribunal d'Ordre Públic. Això va venir després de que l'any 63 fos afusellat Julián Grimau, un dirigent comunista, va ser afusellat a causa d'uns suposades causes o fets de la Guerra Civil. És a dir, l'any 63 va ser executat per uns fets que suposadament havia fet durant la Guerra Civil. Aleshores, poc després, també van ser executats dos anarquistes que suposadament havien posat una bomba. En aquest cas sí que és totalment suposadament, perquè 30 anys després els que autènticament havien posat aquella bomba doncs van declarar, van manifestar, van explicar que ells havien posat la bomba i no aquests dos anarquistes que es deien Granados i Delgado, que l'any 63 van ser també executats, van ser morts. A partir d'aquestes aplicacions de la pena de mort, doncs van haver, sobretot en el cas de Julián Grimau, van haver protestes internacionals, fins i tot el papa Joan XXIII va demanar clemència per Grimau, etc. Va haver totes unes campanyes internacionals i aleshores, això a finals d'aquell any, 63, el règim va dir calla. Això de fer un judici militar, perquè fins aquell moment els judicis polítics eren militars. Doncs un judici militar, cada vegada que hi hagi un obrer que demani un augment de sou, o cada vegada que hi hagi un estudiant que demani llibertat, l'hem de posar davant d'un tribunal militar. Això estem quedant d'una manera una mica fatal, diguem-ho així. No? Aleshores, què van fer? Van dir, bueno, doncs posarem un tribunal civil. I el TOP no és ni més ni menys que això. És a dir, el traspàs de la jurisdicció militar a la jurisdicció civil, amb aquest tribunal d'ordre públic, però que servia exactament pel mateix. És a dir, per espantar la gent, per empresonar a tots aquells obrers, estudiants, intel·lectuals o el que fos, que tinguessin algun tipus d'activitat opositora, diguem-ne, contra el règim. No?
uno de los problemas greus que va tenir el régimen en los últimos, a partir de los años 60, digamos así, es que una de las bases fundamentales se va posar en contra. Aquesta base fundamental, una de las que era la Iglesia Católica, y dentro de la Iglesia Católica va surgir todo un sector de gente más moderna, de gente que volia apropar la Iglesia al que era la realidad de la sociedad. Y aleshores, per tant, una mica, el problema se'l va trobar dentro de una entidad como era la Iglesia, que fins aquell moment había sido un suport fundamental del régimen. A partir de los años 60, justament passa el contrari. Una buena parte de las iglesias se converteixen en espais on poder-se reunir grupos opositors, grupos sindicales, grupos de trabajadores que hacen reclamaciones, etc. Todo esto se va anar incrementant encara molt més a partir de finales del 60 en el tema doncs, que se explicará más en la següent xerrada. Pel que fa a Rubí, toda aquesta etapa de creixement econòmic va venir, diguem-ne, poc o molt influïda per la Rierada. De fet, quan es va produir la Rierada l'any 62, aquest creixement econòmic a Rubí ja havia arrencat. Ja havia arrencat, feia 2 o 3 anys que ja havia arrencat aquest creixement econòmic. Per tant, la Rierada en si no va ser la causa de tot el que va venir després, sinó una mica un fet que va ajudar a donar-li en certa manera velocitat. No? Què és el que va portar la Rierada a Rubí? D'una banda, per exemple, publicitat. És a dir, Rubí es va convertir en notícia mundial, com diu aquí, i vam ser portada de l'avantguàrdia, cosa que no deu haver passat gaires vegades que Rubí estés a la portada, diguem-ne, de l'avantguàrdia. No? Després, a nivell polític, va portar també un canvi d'alcalde. Aquest canvi d'alcalde va venir donat per la següent situació. El franquisme, el govern d'aquell moment, en un primer moment, quan la Rierada, no va ser capaç de donar una resposta ràpida d'atenció a la gent, als problemes que hi havia a Rubí, no només a Rubí, a Terrassa, a Montcada, a Sabadell, etc. I aleshores, la conseqüència va ser que la societat civil es va posar per davant, diguem-ne, del propi govern. Teniu aquí una fotografia de Soler Serrano, aquell conegut comentarista de ràdio, de locutor de ràdio, que va iniciar una mica pel seu compte una campanya de solidaritat en tots aquests pobles afectats. De manera que quan els ministres i el governador civil doncs, van posar-se a treballar, que de fet el mateix dia, diguem-ne, el dia de la Rierada, el governador civil de Barcelona estava a Madrid, perquè com que tot s'havia d'anar a demanar a Madrid, doncs també estava a Madrid negociant, suposo, alguna cosa. Aleshores, quan va tornar, es va trobar doncs, això, que Soler Serrano ja havia posat en marxa una campanya de solidaritat molt gran, va haver una actitud solidària molt gran, no només dintre Rubí, entre els propis rubinencs d'ajudar els uns als altres, sinó també amb totes les altres poblacions de Catalunya, d'ajudar els pobles afectats, que aleshores el règim va quedar una mica, diguem-ne, doncs, desprestigiat. Això ho van voler solucionar després amb tota una sèrie d'inversions i amb tota una sèrie de moviments, diguem-ne, propagandístics arrel del tema de la Rierada. Ja recordareu doncs, que Franco va venir 2 vegades a Rubí, una l'any 62 i una l'any 63. La de l'any 62 per dir, doncs, ja volveré, quan estigui tot, diguem-ne, en marxa, tot arreglant-se, diguem-ho així. No? Aleshores, a nivell local, com a canvi polític, aquí teniu el discurs aquest de Franco que va fer Rubí, no? Volveré en la primavera para ver cómo se ha restablecido todo. No? Aquest era el missatge de Franco. Aleshores, governadors civils i alcaldes, etc., es van posar a treballar de valent perquè al cap de mig any, quan hagués de tornar el dictador, doncs les coses estessin doncs més o menys arreglades o arreglant-se. Què va passar amb el canvi d'alcalde de Rufer a Murillo? Doncs va ser producte del nerviosisme dels càrrecs de la Falange, concretament d'un, no era el cap provincial, perquè el cap provincial de la Falange era el governador civil, no sé si seria inspector provincial, algo així, un cap de la Falange, que va venir aquí a Rubí i es va trobar que una mica el que es veia pel carrer actuant, ajudant a netejar carrers, etc., eren més aviat els grups d'escoltes
que no pas la gent que podia haver del Frente de Juventudes, de la Falange i tot això. I aleshores va voler que tota aquella gent dels escoltes, treure'ls del mig, diguem-ho així, que se n'anessin cap a casa perquè li molestava. Això va portar a un xoc amb l'alcalde Rufé, que va defensar la permanència d'aquesta gent, que ja portaven dies treballant a Rubí i altres pobles, i va dir, bueno, per què hem de marxar, per què els han de fer fora. No? Aleshores, aquell home va fer un informe demolidor en el governador civil, sobre, no només sobre Rufé, en realitat l'informe aquell parla una mica de tot el poble de Rubí com un cau de catalanistes radicals. És a dir, Rubí era un cau de catalanistes, fins i tot el propi ajuntament, segons el seu informe, i per tant, segons ell, no hi havia ningú a Rubí que pogués fer-se càrrec del govern de Rubí. Diu, en l'informe diu, l'única persona que pot ser un bon cap de la Falange Rubí i de l'Ajuntament és Manuel Murillo. I aleshores, doncs, bé, no sé si per aquest informe o pel que fos, doncs al cap de pocs dies doncs, va ser substituït l'alcalde Rufé per l'alcalde Murillo. Aquell governador civil que va fer el canvi no va tenir gaire més sort, perquè suposo que també per una mica per netejar la imatge del règim, com que els primers dies no van ser gaire àgils, doncs què van fer? Doncs el van fer fora. Van substituir el governador civil de la província de Barcelona. El que passa que aquell doncs, va caure més tou perquè aquell governador civil, per compensar-lo, li van donar una ambaixada. A vegades amb el franquisme es feia això, el treien d'un lloc, el posaven en un altre, diguem-ne que continuava tenint diguem-ne un cert càrrec. Aleshores, bé, amb Murillo, Rubí va entrar en una fase d'inauguracions més o menys constants. La veritat és que l'Estat es va gastar força diners a Rubí, amb els murs de la Riera, amb els ponts de la Riera, amb l'escola del 25 de setembre, amb l'escola del 25 anys de paz, que és la del Pau Casals. És a dir, i si llegeixes les actes de l'Ajuntament d'aquell moment, el mateix Murillo, i no sé si són les actes o he llegit en el llibre aquell del Murillo, ell deien que no s'ho creien. És a dir, penseu que fins a l'any 62 l'Estat a Rubí pràcticament no havia invertit zero, és a dir, res, no havia construït pràcticament res. I aleshores, de cop i volta, comencen a arribar aquestes inversions a Rubí que van agafar a tots els rubinencs, començant pel mateix Murillo, doncs que no s'ho creia. No? Aleshores, tenim aquestes inversions de la Riera, tots ho sabem. Un pont, l'altre pont, el monument aquell d'en Subiracs, el barri del 25 de setembre, com un barri diguem-ne d'habitatge social per la gent afectada per la Rierada, l'escola 25 anys de paz, que la podem considerar com la primera escola construïda per l'Estat espanyol a Rubí. Aquesta de 25 anys de paz al Pau Casals. L'any 65 es va inaugurar. A nivell econòmic, totes aquestes millores i tot el creixement general que estava havent, doncs van produir a Rubí un gran creixement de l'economia, de la indústria sobretot, que en aquests moments doncs, ja començava a canviar la seva fesomia. Ja no era tant aquella indústria tèxtil tradicional, sinó que, com veieu aquí, doncs, hi havia indústries de tota mena, sobretot de tipus metal·lúrgic, elèctric. Aquesta va ser la nova fesomia industrial, diguem-ne, de Rubí. Pel que fa a l'agricultura, doncs l'agricultura va començar a davallar. Si l'any 56 hi havia 500 pagesos, l'any 75 només n'hi havia 140. És a dir, va anar entrant en una davallada, diguem-ne, molt gran. Pel que fa al creixement urbà, doncs no cal que us expliqui tampoc què va passar. És a dir, aquell Rubí del nucli antic, diguem-ne, doncs es va multiplicar per 3 o per 4 a nivell de superfície, amb tota una sèrie de barris nous, Can Oriol, 25 de setembre, Can Fatxó, etc., que una mica conformen el Rubí d'avui. Per tant, el Rubí d'avui, en realitat, es va formar als anys 60, entre els 60 i els 75, podríem dir, que es forma el que ara coneixem, diguem-ne, com a Rubí. A nivell de població, el creixement va ser bastant més intens que en l'anterior fase que hem comentat. Fixeu-vos, si abans parlàvem de 300 habitants a l'any,
Ara parlem de 1.700 habitants més cada any. Per tant, a nivell de comparació amb el Vallès, per exemple, doncs Rubí, ja veieu, va créixer un 262%, bastant més del doble de la comarca. Això va fer, aquest creixement va ser sobretot a base d'una arribada d'immigrants. Cosa que va fer, com veieu aquí, que l'any 75, quan moria Franco, el 84% d'aquells habitants de Rubí havien arribat a Rubí després de l'any 61. Per tant, Rubí era bàsicament una població de gent nouvinguda, diguem-ho així. A l'any 77, només el 48% dels rubinencs havien nascut a Catalunya, com teniu aquí, i només un 16% dels rubinencs havien nascut a Rubí. Per tant, amb això sol ja es veu, diguem-ne, el canvi. Aquest creixement tan ràpid i espectacular de Rubí, doncs, com totes les coses que es fan molt de pressa, no va sortir, diguem-ne, gaire bé. Va ser un creixement, doncs, amb un gran deteriorament ambiental. Aquí podem veure una imatge no molt clara de la zona de la Riera. Tots ens en recordem de quan la Riera, doncs, baixava un dia vermella, l'altra groga i l'altra blava, no? Doncs és això, no? Es va perdre patrimoni, paisatge, masies com per exemple aquesta, la de Can Cabanyes, van ser substituïdes per un barri, etc. És a dir, es van perdre també aquest tipus de coses. I aquest creixement, doncs, després segur que ens ho comentarà el senyor Barbudo molt bé, era un creixement totalment caòtic. És a dir, primer es posaven les cases i després es posaven els carrers. Carrers que moltes vegades doncs, no tenien, com veieu en aquesta foto, doncs, no tenien cap mena de pavimentació, il·luminació, clavegueres, etc. etc. És a dir, un autèntic caos. Aquí hi ha una altra fotografia que em penso que és de Can Oriol, que sí que això és Can Oriol, que es veu un carrer doncs, totalment enfangat, amb bassals, etc. Penseu, per exemple, que l'any 64, sí, l'any 64 a Rubí només hi havia asfaltats o pavimentats un 17% dels carrers. Tant el 83%, a l'any 64, abans de que comencés aquesta fase, diguem-ne, expansiva. Per tant, molt pocs carrers estaven asfaltats. Després, l'Ajuntament de Murillo, se'n va fer un fart, diguem-ne, d'anar asfaltant carrers, etc etc. Però com que Rubí no parava de créixer, és a dir, l'Ajuntament de Murillo jo crec que va fer un esforç per anar-se adaptant, diguem-ne, a la situació, per anar, entre cometes, arreglant el poble. Però, com que el creixement era tan espectacular i tan ràpid, doncs no arribava mai a solucionar els problemes que tenia Rubí. Els problemes anaven molt endavant del que l'Ajuntament feia. Aleshores, Rubí, doncs, en aquests anys 60 i 70, tenia un dèficit, per exemple, de places escolars. A l'any 70-71 hi ha un informe oficial de la Falange que parla de que Rubí hi ha una mancança de places escolars de 248 nens de 10 a 13 anys. És a dir, els informes oficials parlaven de manca de places escolars. Hi ha més nens que no pas, diguem-ne, escoles. No? Malgrat tot plegat, amb aquest creixement demogràfic, amb aquest creixement econòmic, la societat es va anar transformant, van augmentant el nivell de vida, van augmentant doncs, el nivell de consum, la gent va començar a tenir televisor, a tenir cotxe, etc. Aquí tenim algunes estadístiques sobre carros i cotxes, per exemple, que és interessant de comparar. No? Si l'any 57 hi havia 10 vegades més carros que cotxes, quan Rubí encara era una vila doncs, força agrària, a l'any 67, amb només 10 anys, doncs fixeu-vos, els carros són menys de la meitat i els cotxes s'han multiplicat per moltíssim. No? Aleshores, a nivell cultural també hi ha una transformació, diguem-ne, important. Aquelles velles sociabilitats dels casinos, els cors, els teatres, etc., entren, en certa manera, en crisi. I aleshores hi ha més individualisme, la gent disposa d'automòbil, es pot moure d'un lloc a l'altre, pot anar de vacances, en certa manera, la gent més ben posicionada fins i tot pot començar a tenir segones residències, etc. I per tant la cultura tradicional, en certa manera, va entrant en crisi. I també es va produir en aquells anys una autèntica barreja demogràfica. Amb aquesta injecció de tanta gent vinguda de fora, doncs podem dir que la població de Rubí es va produir una fusió entre els antics rubinencs i els nous rubinencs. Aquests nous rubinencs doncs, eren gent jove,
gent amb empenta, gent que amb una entrevista que un alumne meu va fer d'una persona que havia emigrat cap a Rubí, aquell home deia, els que van marxar d'Andalusia o d'Extremadura, etc., diu, eren els valents. Els valents són els que van marxar, els covards són els que es van quedar. I d'alguna manera penso que és veritat. És a dir, la persona que decideix fer una migració, a part d'una necessitat econòmica que pugui tenir, doncs han de ser persones valentes, capaces de deixar enrere una sèrie de coses i arribar a un altre lloc, no? I tornar a organitzar la vida, diguem-ne, d'una altra manera. Doncs aleshores, en aquest finals dels 60, es anava produint aquesta fusió, diguem-ne, més o menys, aquesta barreja cultural i després política entre vells i nous rubinencs, que va ser el que va permetre una mica, doncs, després quan Franco va morir i va arribar doncs, la transició, doncs, que la societat hagués, diguem-ne, no només pel que havia passat a Rubí, sinó en general, doncs, que s'hagués produït la maduració suficient a la societat com perquè la transició doncs, anés d'una forma més o menys positiva i es podés deixar enrere la dictadura i passar a una democràcia. Que no era pas l'objectiu que tenien ni Franco, ni els Fragues, López Rodó i López Bravo, etc., tots aquells tecnòcrates que el que havien intentat amb aquesta política, diguem-ne, de modernització econòmica, no era pas deixar enrere la dictadura, sinó mantenir-la molts anys més. Cosa que, doncs, a partir doncs, del que va passar en els últims anys del franquisme, amb l'oposició cada vegada més activa i de la transició, doncs va fer impossible que allò es mantenís, diguem-ne. Bé, ja m'he passat, em sembla, fins i tot del temps que tenia assignat, aleshores ho deixaré. Si després doncs, hi ha comentaris a fer o preguntes, doncs ja en parlarem. I ara doncs, estic frisós d'escoltar el senyor Barbudo, que segur que explica moltes coses interessants. Bueno, es un saludo a todos y gracias por estar aquí. Bueno, yo vine aquí a Rubí en el 59, a mediados del 59. Un poquito más. Más cerca, más cerca. Ya cuando vinimos directamente a Canorió. Canorió, a partir de la Palmera para arriba, no había nada. La primera casa que se hizo fue la de mis padres. Allí solamente había unos bordillos puestos en las calles que no era. Y cada uno hacía la casa como quería, sin permiso de obra, sin proyecto y sin nada. Hoy en día las casas estaban desapareciendo todas y ya está un poco más urbanizado, aunque la estructura es imposible modificar de las calles. No había ningún tipo de servicio. No había claverán, no había luz, no había agua. Nos teníamos que alumbrar primero en casa de mis padres con un carburo, no sé si algunos de ustedes lo conocen. Y luego pues, con la lamparilla de butano. Y al cabo del tiempo ya pusieron la luz, una luz por aquí, otra por allá en las calles. Ninguna calle faltada. Teníamos, cuando llovía teníamos que pasar por lo alto de los bordillos porque no se podía, era un fango, era horrible. Teníamos que pasar por el torrente, era un año que había llovido bastante, el año 59, el mes de septiembre, último de agosto y septiembre, caían muchas tormentas y los torrentes, como ahora no hay agua nunca, entonces sí que corría agua. Teníamos que pasar como podíamos, no había otro sistema. Los domingos, es decir, trabajábamos de sol a sol. Y los domingos, porque los sábados se trabajaba también, los domingos los usábamos todos para hacer nuestras obras, nuestras casas. Entonces, los domingos se hacían dos cosas. Se trabajaba y también había Sartó y había la Feliu y había toda esta gente que era lo que le pedíamos el material y venían a cobrar lo que podían. Era un dilema, era un problema bastante, bastante grande. A ver, de lo que digo, por ejemplo, de centro de Rubí, no digo nada porque el señor Batalla ya ha dicho bastante. Entonces, las urbanizaciones, tanto Canorió como Canfachó, un poco ya al año ya 60 y algo, un poco Sanmú y otro poco Cambó, muy poco. Era un dilema porque, claro, cada uno hacía las cosas como podía. No había orden de ningún tipo. Luego ya, a partir de la Rierada,
Entonces fue cuando ya tampoco es que se metieran con nadie. El ayuntamiento estaba nulo para estas cosas. No, ni permiso de obras, ni nada. Tampoco teníamos servicios, ¿eh? Entonces, a partir de los años 60, 62, que fue la riada, entonces empezó ya el bloque fuerte de construir, pero siempre casi todos éramos todos emigrantes de Andalucía, de Galicia, Galicia pocos, pero de Almería, de Andalucía y de Murcia, muchos. Todos nos encontrábamos allí trabajando y todos luchando, es decir, no teníamos descanso. Yo sé que en mi vida, hasta que no cumplí 36 años, no tuve ni un día de descanso. Es decir, que se trabajaba entre semanas, se trabajaba el domingo y a la tarde, si podías salías, si no te tenías que quedar porque a veces no. También, a ver, la inmigración era horrible, porque encima no tenías para poder ir a ningún sitio, por ahí al baile y al cine y todo esto. Todo lo que se ganaba lo tenías que emplear en obra para poder vivir, porque en el a mediados de septiembre, en casa nos metimos, toda mi familia, en una nave. Es decir, no había habitaciones, no había nada, sin rebozar, sin nada, ¿eh? Allí nos tuvimos que meter porque no había otro sitio. Trabajo no había, porque trabajo pasaba, ibas por los sitios y no encontrabas trabajo. Yo el primer trabajo que hice aquí en Rubí fue cortando uva. Luego, pues sí, entré en la construcción, que yo venía de la construcción de allí del pueblo, pero me costó mucho encontrar trabajo porque entonces era una dificultad muy grande. Es decir, todas las familias que veníamos aquí lo pasemos muy mal. Entonces, yo la emigración, la verdad, si no estoy de acuerdo con la emigración es por las fatigas que se pasan emigrar. Porque, bueno, nosotros, por ejemplo, hemos emigrado de Andalucía aquí a Cataluña. La verdad que cuando entras aquí a Cataluña, yo vine con 19 años aquí, te parten la vida por la mitad y te cuesta adaptarte. Me intenté adaptar y me adapté pronto, pero es un drama. Por eso yo la emigración no la critico, porque sé que todo el que emigra tiene muchas dificultades, no lo hace por capricho, ni por decir voy a tener una aventura. No, es sacrificio entero para todo el mundo. Luego, en la migración, pues hay quien se porta bien y quien no, eso es como en todos los sitios. Pero Rubí es un pueblo que se ha hecho lo que es las urbanizaciones a base de mucho sacrificio. La verdad es que yo no me puedo extender tanto como señor Ramón, porque ha dicho mucho y yo, pues si me preguntan ustedes alguna cosa, entonces es cuando yo más puedo explicar. Pero así, pues casi, casi prácticamente lo he dicho todo, ¿eh? Gracias, gracias. Bueno, doncs si us sembla, passem al torn de preguntes i comentaris, al vostre torn, per tant. Doncs endavant i o el Ramon o el Matías doncs us respondran. Vale, tenim dues paraules, una allà al fons. Potser, sí. Després... Sí, sí. I això era en paraula d'una persona molt marcada que no era molt poble. I per tant això va posar molt d'impressió. Que he dit que jo no soc catòlic, però les coses siguin injustes o el que va ser, la va representar. Sí, tens tota la raó. Això va passar l'any 63 i és en el marc d'això que deia jo, de que una part de l'Església doncs, va començar a distanciar del règim a manifestar opinions contràries i moltes vegades fins i tot apareixen capellans, per exemple els famosos capellans obrers, és a dir, capellans que anaven no només amb una certa discrepància sinó frontalment en contra del règim i lluitant doncs, políticament en contra del règim, no? Sí, no, un parell de coses. Primer, acabant l'exposició que ha fet el Ramon,
bàsicament al voltant de la cooperativa. Jo com que formo una part d'una entitat, un grup esportiu petit, reduït, i segurament amb poca transcendència local i general, com és els escacs. 49. 49. Sí, sí, me l'he deixat, me l'he deixat. Sí, sí. Els escacs també van... Sí, sí. La situació actual en relació a l'època del Murillo. Home, a veure, em sembla que per sort hem millorat molt, diguem-ne, no? Per sort, ara tenim uns ajuntaments democràtics. Sí, això és un pensament que també doncs, pot ser cert. No? És a dir, els ajuntaments democràtics, amb una legitimitat democràtica evidentment que no tenia l'alcalde Murillo, no? Doncs han fet molta feina, han fet, bueno, en tots els camps, han fet moltes millores al poble, però clar, amb aquests anys de democràcia Rubí també ha crescut moltíssim. És a dir, Rubí també s'ha doblat de població des de l'any 79 que arriba el primer alcalde democràtic. No? Aleshores, també doncs, es pot donar una mica aquesta situació, que malgrat totes les millores que s'han fet, doncs, clar, el creixement urbanístic i demogràfic doncs, deixi segons quins aspectes, diguem-ne, coixos una miqueta. No? Teníem una paraula aquí, dues al fons i una aquí. No? Un moment, molt bé. Doncs teníem una altra paraula per aquí. Sí, sí, vostè. I un exemple va ser la segona escola que es construeix al Joan Maragall en un procés més de que l'especulació i la venda de terrenys en aquest lloc fos cada vegada més gran. Això avui encara col·leixa perquè les últimes urbanitzacions que fan un s'està acabant ja hi ha tot el problema de qui la paga o no la paga, no sé què passa, però que urbanitzar Castellnou, urbanitzar tota la banda de Can Solà, tot això va ser un desastre, però a més és un desastre mantenir-lo, és un desastre de ciutat que si algú dona voltes per allà a veure, això és insostenible per una ciutat, allò és fruit d'aquests anys.
Sí, sí, totalment. És a dir, no he parlat del tema de les urbanitzacions i em sembla que Rubí amb aquest tema té el rècord, em sembla, de que té més urbanitzacions en aquell moment il·legals totes, de tot, no sé si de tot Catalunya o de tot no sé on, no? És a dir, realment extraordinari. No? Sí, sí, és un altre exemple d'aquell caos que es va anar diguem-ne, extenent per tot el terme municipal, diguem-ne. No només el que són els barris del Rubí, Rubí, sinó també les urbanitzacions. Portillo. Portillo. Bueno, aquest, suposo que aquest arquitecte Portillo, que devia ser l'arquitecte municipal, no crec que donés a l'abast de controlar la quantitat d'habitatges que es creaven a Rubí en aquells anys, de carrers, de serveis que feien falta a Rubí, i segur que no podia pas donar a l'abast de controlar tot això. I el senyor Barbuda ens ha dit que no demanava ni permís d'obres, no? Per tant, el Portillo doncs, poca cosa podia controlar, diguem-ne, no? Hay una cosa, yo me casé y cuando pude me empecé a hacer una casa y fue por el 69, sí que hice proyectos y yo edifiqué como se tenía que edificar, pero en ningún momento ni el ayuntamiento ni incluso el arquitecto que hizo el proyecto hizo una visita ni antes ni después de cómo se estaba construyendo la casa, es decir, que esto seguí una línea para edificar correctamente con los materiales y todo eso, la verdad que aunque hace años, hace 4 o 10 que empezó esto, porque en el 70 y pico incluso no se controlaba ya la edificación que fuera como tenía que ir en el 70 y pico, pero los materiales que usaba, el control de cómo se hacía y todo, en el año 70 todavía, 70 y algo, todavía no se controlaba esto, ningún arquitecto, ni el ayuntamiento, ni nadie. Esto ha venido, creo, a partir de la democracia para acá, que es cuando se construye como se tenía que construir, cuando se han asfaltado las calles, cuando se ha hecho una cantidad de cosas que antes no se hacían ni se controlaban. Tenían dos paraules al fons. Una llama, llama, comença tu. La sortida de la migració no és una sortida natural, no és que la gent comenci a migrar cap a la mà.
50 grans grues a Rubí. 50 grans grues com imatge del desenvolupament. On? Can Oriol, a la zona de les Porres. És a dir, aquests barris que s'han perifèrics i marginals. I si està a la Llosa, com això acabo, és per una qüestió que també a vegades se'ns oblida. En aquella època, el lligam, aquí a Rubí, però a molts llocs, dels ajuntaments i alcaldes amb determinades empreses era terrible. El senyor Mourinho era, a més d'alcalde, assalariat de la Llosa i assalariat de la Rambla. Treballava per la Llosa i treballava per, com a enginyer químic i per la Rambla. Era a dir, era assalariat de les empreses més importants de Rubí i, per tant, depenent d'alguna manera d'allò que aquestes empreses marcaven. No, simplement sobre aquesta qüestió de la immigració, és evident que qualsevol procés migratori, i més si és massiu, doncs és evident que es planteja un problema de convivència, un problema d'integració dels que arriben i dels que ja hi eren, i que moltes vegades no és fàcil. Aleshores, només hem de veure doncs, aquesta última onada que hem tingut aquests últims 10-15 anys, i per imaginar-nos el que podia doncs, representar els anys 60, no? Però també doncs, hem de pensar que en aquell temps, tant d'una banda diguem-ne com de l'altra, doncs, es va fer, jo crec, un esforç important doncs, per anar fent aquesta integració. No? Recordo, per exemple, doncs, ara em ve al cap la preocupació del catalanisme d'aquell moment, en aquest cas Jordi Pujol, que va encarregar a Paco Candel que fes aquell llibre sobre els nous catalans. No? És a dir, potenciant doncs, aquell escriptor que fes un llibre que parlés de que aquests emigrants que acabaven d'arribar o que estaven arribant en aquell moment, als anys 60, doncs considerar-los com un català més. No? Una manera de fer pedagogia segurament amb els, tant amb els catalans antics, diguem-ho així, com els nous catalans que estaven arribant. No sé si algú havia demanat la paraula al fons. No? Va, anava confosa, doncs. Juan. Cuando ya la ha hecho servir, la despoja. Y de hecho es ahora cuando se está hablando más de la inmigración, que son los culpables de todo y todo eso. Entonces, esa situación hay que compararla, porque está pendiente todavía la transición que se hizo, la trampa que se hizo,
democracia con la monarquía parlamentaria o república. Eso está pendiente. Eso no se ha hecho ninguna consulta, no se ha hecho ningún referéndum, ni se ha hecho nada, y está pendiente, y nosotros seguiremos luchando por eso. Porque tiene que llegar el momento que se haga ese debate. Entonces ha faltado en la mesa, ha faltado explicar eso, bien explicado, que lo sepa el ejemplo. Y en cuanto a la administración, el compañero dice que no había trabajo. Todo lo contrario. Cuando en los años 60 y los 60 y pico, por primera vez en la historia, la burguesía iba a buscar a los obreros cuando venían de los trenes. Y se dormía en las fábricas. Ahora, ¿cómo se pagaba? Muy mal pagado. Y había la consigna que el burgués que quisiera ponerse rico, venía a España, porque los salarios eran totalmente bajos, pero había trabajo. Había hasta por lo menos en el ramo del agua, donde la situación de eso se dormía en la fama. Dejamos que respondan el historiador y... No, jo no tinc res a contestar, si vols comentar. No, bueno, a ver, yo lo único que puedo decir, bueno, en el 59 sí que era verdad que había poco trabajo, luego en después sí que lo había, pero luego hay otra cosa, a ver, Cataluña ha sido la única comunidad de España que ha sido capaz de, a través de nombres, de entidades culturales en su momento, que se hacían entidades culturales, pero que practicaban era la tapadera para poder hacer estas otras cosas y poder ir uniéndose y hablando de todas estas cosas. Pero lo hacían, y tú lo sabes bien, que lo hacían a través de los nombres culturales: Casa de Galicia, Casa de Andalucía, Casa de Lérida, Casa. Y dentro de todas estas casas sí que siempre había una parte que llevaba la política a cabo. Porque era de la única manera que podían trabajar, porque si no los trincheraban enseguida. Yo quería preguntarte, Matías, ¿qué te movió realmente a ser pues un poco pues de cap davanter, no? De tota l'activitat que es va portar dins del barri de Can Oriol com a líder? Era, vas agafar lideratge, no? per liderar. Bueno, de izquierda siempre he sido. Entonces, a ver, lo que me movió es que sí que había defecto de cosas. Entonces, yo política en aquellos momentos, nada, era apolítico, lo sabe Juan, lo sabe Juan bien. Entonces vinieron a buscarme a mi casa para entrar en la asociación y yo dije, bueno, es la única manera de presionar al ayuntamiento para que se arreglen calles, entre ellas donde yo vivía, que no se podía ver, todavía en los años 84, no se podía pasar por allí cuando llovía un poco. Hablo de los años 84. Entonces entré en eso. Claro, yo entré como un miembro más y yo cuando me pongo doy todo lo que tengo, ni más ni menos, nada más que todo lo que tengo. Y esto pues ha sido que el barrio de Can Oriol pues ha estado muchos años apoyándome y yo me he sentido, a ver, yo el barrio de Can Oriol lo llevo muy dentro, la asociación, todo lo que es el barrio, porque yo para mí la asociación representa el barrio. Y entonces yo me ha gustado siempre trabajar y reivindicar todas las necesidades del barrio. Y esta ha sido mi opción, que sí, que a través de todo esto, luego llegué a entrar en la política secundaria, pero bueno, todo lo requiere un poco, la amistad, la confianza, todas estas cosas, pero no porque yo tuviera raíces políticas ni que yo en un principio tuviera ideas de meterme en política, no, todo ha sido una trayectoria.
Sí, claro. Ya lo creo. Creo que todas las regiones, todas las comunidades de España hay alguno, en todas, aquí. Matías Vega. Matías Vega Guerra, sí. Avui he buscat a internet i m'he trobat la història d'aquest senyor. Va rebre els diners, a la Viquipèdia no em parlava que havia rebre els diners, que l'he trobat i he trobat la seva història. Però ell va dir en el discurs de rebre els diners, va ser molt franquista, molt tot el que vulguis, però va dir, aquests diners me'n faig garant que arribaran a les mans a qui tenen realment d'arribar. Aquesta frase, aquest senyor la va pronunciar avui. Suposo que abans de 6 mesos ja ella l'havien fet ambaixador a Venezuela. Se'l van treure del davant. Vull dir, hi eren 30 milions de l'any 62. Donats, no diré que passet a passet, però moltes vegades duro a duro, eh? De la gent que va fer cua a Ràdio Barcelona, que jo ho vaig veure, i que va ser impressionant, impressionant. És que qui no ho ha vist, qui no se'n... Jo ho tinc molt viu. I a més ho tinc una cosa, que és el resum que em van fer oficialment Ràdio Barcelona, i el poso a disposició del Museu de Rubí, o de qui sigui, de l'historiador que vulgui fer centrar. No és més que 4 discursos dels senyors de l'època, ja sabem com sona. Però a més hi ha un detall dels diners rebuts. I això és molt important, el meu entendre, per Rubí, perquè és Rubí. Això d'aquests 30 milions és molt important per veure que una part d'aquestes inversions que van arribar a Rubí no procedien del règim, diguem-ne, del govern de Madrid, sinó que procedien d'aquesta recollida de diners, diguem-ne, popular que es va fer no només aquí, diguem-ne, a Catalunya, sinó arreu d'Espanya i del món, no? Aleshores, van fer, concretament, la Ràdio Barcelona va fer aquesta recollida d'aquests 30 milions, van fer entrega del govern civil, i aleshores el govern civil anava fent com bossa de tots aquests diners que venien de molts llocs diferents, i després una part d'aquests diners van arribar a Rubí, em sembla recordar que eren 11 milions de pessetes de l'època, que era, aquests 11 milions era diverses vegades el pressupost de l'Ajuntament. És a dir, que eren molts diners, l'any 62, 63, eren molts diners per Rubí, i que amb aquests diners l'Ajuntament de Rubí els va destinar a coses com l'escola Bressol, el que passa que les coses es feien a la velocitat que es feien, i l'escola Bressol no es va inaugurar fins a l'any 72. També aquests diners es van dedicar suposadament al que en deien en aquell moment el hogar de l'anciano, que és a dir, el casal de la gent gran, que no es va inaugurar fins l'any 76,
És a dir, una sèrie de coses es van fer a Rubí, asfaltat de carrers, etc, una sèrie de millores que en part venien d'aquests 11 milions que li havien tocat a Rubí per la distribució, perquè els diners que van recollir el governador civil, una part van anar a parar a les persones que havien perdut familiars. És a dir, van donar diners si tenies doncs, un fill, uns pares, parents que havien mort, van repartir un tant a cada família. No? I dels diners que van quedar els van repartir pels ajuntaments en funció, suposo, dels danys que havia hagut a cada població. I a Rubí doncs, això van arribar aquests diners que es van destinar una mica a aquest tipus d'obres. Per tant, una part de la inversió que es va fer des de l'Ajuntament no venia de diners, diguem-ne, del govern espanyol, sinó que venia d'aquesta recollida popular. Canorio se hizo grande pues en los años 60 largos, porque empezó el año a partir de 59 y fue creciendo. Yo creo que en el 65 no tuve nunca involucrado en estas organizaciones. No eran solo organizaciones, sino eran clandestinas que se reunían en una casa y salían por donde podía, de todo eso lo sé. Esto era en los años 60, se reivindicaba por la libertad. Y luego, lo que he dicho antes, luego los grupos que podían se organizaban y para que oficialmente, por ejemplo, como el frontón tenis de Canorio, aquello se hizo en tiempo de franquismo, pero lo hicieron como una entidad cultural, no sé qué, no me acuerdo cómo le llamaban, pero era esto. Y entonces dentro de allí, no allí mismo, a uno en casa particular, en el Piná, donde podía ser, Juan Montiel lo sabe también, era cuando se reunía y se reivindicaban todas estas cosas en la clandestinidad. Las asociaciones de vecinos, pues las asociaciones de vecinos, como asociaciones de vecinos, hasta que no entró la democracia, no se pudieron desarrollar de ninguna de las maneras. Siempre era a través clandestino o a través del nombre de una entidad. Exacto. Sí, había asociaciones de vecinos. En los años 71-72 se funda el PINAP, además había el PINAP de muchas cosas, entre ellas las cloacas que no funcionaban, hay que arreglar la depuradora, Murillo la solución, rompió la depuradora, las aguas negras directas al barranco y allí todo el... Si te acordáis, la fuente que había en San Felipe, la del Morino. Sí. Se contaminó y desapareció porque él quiso, rompió la cosa. Yo me morí que era jefe mío en la BJC, en la IOSA, y de alguna manera pues sabía cómo funcionaba. Cuando nosotros, yo me bajé a vivir a la zona norte y fuimos a ver al arquitecto municipal a ver si se urbanizaba ya lo que era el antiguo cementerio, lo que es la plaza de la Sardana, y después había suerte, dije, porque aquí solo ha salido una plaza donde no se ha podido construir un bloque, y eso ha quedado ahí porque como en 10 años había que dejarlo sin ocupar, si no, ahí había habido bloque. Y tanto que sí. O sea, que el proceso era así. O sea, que era salvaje, ¿no? ¿Alguna pregunta más? Sí, hay una cuestión. Cuando rechazamos, no quiero saber nada de política, eso es política. Todos son iguales.
igual, todo eso, pues nos estamos haciendo un gran mal a todos. La política es tan necesaria como cualquier cosa más, y yo diría de las más importantes. La participación en una democracia es lo fundamental. Si no hay participación en una democracia, no hay tal democracia. Puede ser una dictadura camuflada o abierta como la que tenemos ya ahora en España. Entonces, no es justo que se diga ese lo que habla es política. Ese no, que yo no quiero saber nada de política. La política empieza cuando se respira. Exacto, sí, señor. Y eso es cierto. ¿Entiendes? Sí. ¿Por qué? Porque es así. Y si no lo hacemos nosotros, pues eso decía Franco, estoy yo para hacer la política, vosotros a dormir. Perdoneu, última pregunta. N'hi haurà alguna més? Només hi ha una cosa. Perdona un segon. Última és que pregunta. Tu m'has explicat de la Rierada i aquestes coses, com ho tenia present per dia d'avui. Ho vaig estar comentant amb un xicot de Rubí que té uns 24 anys. I era el dia de la famosa manifestació dels estudiants, el primer dia. Jo anava cap a Barcelona, ell es va quedar a la plaça Catalunya i jo me'n vaig anar. Però mentre estàvem al viatge, jo li estava explicant amb ell això de Rubí, tot venia, bueno, va venir a compte de la conversa. El que és que al costat meu va haver-hi una senyora que es va ficar a la conversa, era lliure perquè jo parlava prou alt perquè no sentia, doncs, i llavors va arribar un punt que va dir, vostè parla de les coses segons li van. Jo només parlava de la Rierada, de com hi ha anat aquest cas concret. Jo dic, sí, però bueno, no sé què vol dir. M'has explicat les històries molt, que ara faríem riure molt si ho digués, però el que va ser bo va ser que al final, quan vam arribar a Barcelona, que potser no hi havia temps, evidentment, perquè no parlava del 1700, del 1600 no sé quants que havia passat a la seva família, jo li vaig dir, doncs, del 1713, si volíem, parlaríem. Del 1714 que havia passat a Catalunya, i esclar, la conversa es va acabar aquí, vam arribar a Barcelona, i llavors sap que em va dir així, però va, perquè ho sentís jo, i el xicot que venia amb mi, em va dir un roja, però així, i va sortir a l'estómac. Oi, dic, senyora, que bé, és la primera vegada que m'ho diuen, miri, fixi's vostè, ara sóc roja. No sé si voleu comentar. Molt bé, doncs si us sembla, si no hi ha cap més pregunta, tancaríem aquí. Recordar-vos que el proper divendres 20 d'abril farem ja l'última xerrada, que comptarem amb el Jaume Parres com a historiador i amb dos testimonis, Joan Montel i Miguel Castillo, que esteu tots convidats, esperem que vingueu. Donar-vos les gràcies de nou i moltes gràcies també a vosaltres, Ramon, Matías, per ser aquí i compartir amb nosaltres el vostre coneixement. Gràcies a tots. Vinga. Perdoneu, abans de marxar em diuen que us passi una informació. El 31 de març d'aquest mateix any, 31 de març, a les 12 a la plaça Sant Jaume, hi ha una concentració, veritat, justícia, reparació per l'anul·lació de tots els judicis franquismes. Qui m'ha passat la nota, doncs, i jo mateixa us convido a assistir-hi. Vinga, moltes gràcies. Molt bé.